Hola nens i nenes de P4, quants de dies! Bé, us trobo molt a faltar. Espero que tots estigueu bé, que estigueu a casa fent bondat i que sobretot estigueu aprenent moltes coses que a vegades no s'aprenen a l'escola o en llibres o en fitxes. D'acord? Bé, la Paqui me va explicant tot el que aneu fent aquests dies i jo he pensat una cosa que ensenyar-vos. L'altre dia estava aquí al jardí, com veieu, i vaig pensar, què podria fer jo amb aquestes fulles? Veieu? I amb una forquilla. Ja veieu, són coses que trobem a casa, no? O amb un bastonet de les orelles. Doncs no ho sé. I rumiant, vaig fer un dibuix com aquest. Voleu que us ensenyi com l'he fet? Doncs au, seguiu-me. Les fan servir del més gran al més petit. Unes es poden cuinar, d'altres... Doncs bé, artistes, mireu, per fer la proposta necessitem una forquilla, bastonets de les orelles, que hi he posat una goma, això que us ajudin a fer els papes i les mames. Veieu els bastonets? Amb la goma. Una cartolina o algun paper una mica gruixudet perquè no us passi la pintura. Un pinzell. Colors que vulgueu posar en la vostra obra d'art. Per anar bé el verd hi hauria de ser-hi, perquè les fulles i les tiges de les flors normalment són verdes, Un patet per posar-hi la pintura i les fulles que hem recollit en el jardí o a fora al carrer. Fixeu-vos, n'he agafat una de més petita i una altra de més grossa. Veieu aquí els nervis de les fulles? Molt bé, doncs som-hi doncs. Bé, doncs comencem. Mireu, per fer les tiges agafo el pinzell, pintura verda i faig tantes tiges com flors vulgui fer. Puc fer unes tiges més llargues, unes tiges més curtes, depenent de com vulgueu la vostra obra d'art. Decidit fer 4 tiges. 1, 2, 3 i 4. Veieu, en tenim de més curtes i de més llargues. Vosaltres podeu fer tantes tiges com vulgueu. Val, anem a fer les flors. A veure, agafarem els bastonets lligats amb la goma i jo, per exemple, sucaré una mica de vermell, d'aquest tan xulo, i una mica de groc, per barrejar una mica. Va, i començaré per aquesta. Heu vist? Oh, que xulo queda, m'encanta. Rego totes les flors del jardí i dels balcons al vespre o al matí. Anem fent toquets. Les plantes les fan servir del més gran al més petit. Unes es poden... Mira, ja tinc una flor feta. Ara, per exemple, faré aquesta d'aquí. I a més hi posaré una mica de groc. Roselles, menta i romaní, vine a veure... Si veieu que us falta pintura, aneu-hi posant, Com més colors, més xulo quedarà. A veure, i ara, a veure,
Agafarem la forquilla, l'agafaré i la xocaré. Ha de quedar amb pintura, Va. Veieu que la forquilla fa una mica de corba? Doncs farem així, apretarem amb els ditets perquè quedi la nostra forreta. Heu vist quina floreta us ha quedat? I ara amb aquesta. A veure. Vale. Repassarem aquesta. Super! Heu vist? I ara què ens faltarà fer? Què els hi falten en aquestes flors? Tachan! Les fulles. Mireu. Agafarem, per exemple, jo agafaré la grossa i amb el pinzell que hem fet servir abans, aquesta part m'encanta. Perquè pintem la fulla molt ben pintada. I endevineu què faré. Veieu? La part pintada, la part sense pintar. Doncs la giraré i nyec. Apreto ben apretat. A veure com quedarà. Oh! Va, faré una altra. Ja va sortint, mirant el mapa amb atenció, entre nervis i emoció. Un pirata despistat, entre arbustos s'ha quedat. Ai, quins nervis, quin patir, sense ell no es pot seguir. Un màstil amb una bandera i al mig una gran calavera. Un màstil amb una bandera i al mig una gran calavera. Els pirates amb un mocador al cap, els pirates amb un ull tapat, els pirates amb un lloro al seu braç, els pirates sempre preparats. Després d'haver fet algunes fulles grosses, agafaré la petita i també en faré alguna de petita. A veure. Plegats, amb les pales carregats, ja han trobat el seu tresor. No ha estat pas qüestió de sort. Han seguit, no s'han rendit i així ho han aconseguit. Un màstil amb una bandera i al mig una gran calavera. Un màstil amb una bandera i al mig una gran calavera. I mireu, ja tinc la meva obra. Llavors, si voleu que les flors no voleguin, li podem fer un terra. Farem que aquestes flors estan en un prat amb herba. I podem pintar-hi una mica amb el verd. Podeu fer servir diferents verds, Verd clar, verd fosc. Per cas només en tenia de fosc, doncs mira, he fet servir el fosc. Sempre ho heu de fer servir i heu de fer l'obra d'art segons el que tingueu per casa. I recordeu, no cal que la feu exactament igual perquè cada obra d'art ha de ser única. Perquè cada artista és únic. Fixeu-vos, jo per exemple ja dono el meu dibuix i la meva pintura per acabada. Què us sembla? Us agrada? Bé, nens i nenes, és una proposta per si us ve de gust fer-la. Recordeu que cada artista és diferent, per tant, no cal que sigui igual, feu segons el que tingueu a casa
I sobretot, si decidiu fer-la, que us ho passeu molt i molt bé fent-la. Us trobo molt a faltar. Petonets, petonets, petonets.